Club 21, una tertúlia d'idees innovadores i creatives amb ments inquietes, emprenedors i empresaris amb visió de futur. Cada diumenge de 9 a 10 de la nit a Ràdio 4. Al Club 21 avui tenim una dona, ja està aquí asseguda, la tenim aquí a prop. Farem un monogràfic amb ella perquè sempre parlem d'empresaris, d'empreses, d'organitzacions, de lideratge, de, de maneres de dirigir un equip de maneres de, de que funcionin millor les empreses, a nivell humà, també a nivell econòmic. I avui parlem amb una dona que és experta en tot això i alguna cosa més. Serà un tema de fons, serà un tema de coaching, un tema de motivacions, objectius, eh, sentit de la vida, etc, etc, etc. Ja ho veureu, espero que us interessi molt. En definitiva, ella és una dona que creu en la innovació, en la creativitat, en la recerca constant de noves oportunitats i aquests són els valors com ja coneixeu, transversals d'aquest Club 21. Volem agrair la bona feina de la Raquel Rubio, gràcies Raquel, per la coordinació i producció del programa i també del Jaume Barnet, el nostre realitzador tècnic. Un home que gairebé segur que no necessita gairebé res, ni un coach. Els candidats. Us parlava d'una dona, la tinc aquí asseguda, és l'Àngels, l'Àngels Pons. Ella és sòcia fundadora d'una empresa d'aquest país, es diuen Abiguel, i és una empresa que, eh, us llegeixo una frase que ella diu, que li diu, ho diu sovint, diu, m'emociona el moment en el què les persones connecten amb el millor de si mateixes i m'agrada contemplar-les en la seva versió original. Ella és coach, coach acreditada com a professional, eh, més de 4.000 hores de coaching individual i d'equips. És una experta en moltes coses, té certificacions, evidentment, com la programació neurolingüística, la PNL temes de cos i moviment, temes de dinàmica de sistemes en organitzacions i fins i tot constel·lacions organitzacionals i és una de les expertes del país en lideratge i presència. Ha fet moltes coses, ha format a coach, per tant, a gent que ajuda a, a que la gent tregui el millor de si mateix, però, en definitiva, Avui parlarem amb ella de tot el que vol dir l'empresa, tot el que vol dir les organitzacions, tot el que vol dir els equips i tot el que vol dir al final les persones. Tots són persones, la dimensió humana de les, de les empreses i de les organitzacions. Àngels Pons, benvinguda, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta, amb això del coach, del coaching, fem una mica de, de pedagogia, si vols. Uh, això ara aquí ja ens sona més, ja fa més anys que funciona, però això ve d'un altre territori, ve d'una altra cultura i en el món anglosaxó, diguéssim, fa molts i molts anys que, que està instaurat. No? Sí, efectivament. Hi ha països com Anglaterra, que fa, pues, eh, no sé, 50 anys, Holanda, Alemanya, Estats Units, per descomptat, també Sud-amèrica, sobretot a Xile, mm -hmm. van haver molts precursors innovadors que també van col·laborar amb nord-americans i tot plegat, doncs una cosa, diguem-ne, el coaching a vegades es diu si és una moda. Sí, és veritat, molta gent ho diu, però en tot cas és una moda que ha vingut per quedar-se. Sí, perquè realment pot, pot semblar una moda aquí, però si mirem fa molts anys que es fa en, un, en altres països, com en dic, i sí penso que part, ara ja no es pot dir que és una moda. Eh? I que ja fa molts anys que està instaurat i és evident que que, que, que s'ha establert molta gent diu bueno, que és la substitució dels psicòlegs. És allò que feien els psicòlegs abans i ara fan unes altres, uns altres professionals? Eh, bueno, jo penso que els psicòlegs continuen tenint el seu sentit de professió i, òbviament, el seu espai. Ara, és cert que sí que crec, per a l'experiència que he tingut, que hi ha persones que millor abans haguessin anat a un psicòleg sí. i ara acudeixen a un coach. Quina diferència hi hauria per tu? Com, com ens definiries un psicòleg i com ens definiries un coach? Allò per, per, per buscar per buscar allò, referències i, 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 i diferències. No? Mm. Doncs uh, no sóc psicòleg, eh? per tant, bé, potser eh, no, no ho dic absolutament en propietat dels que fan els psicòlegs, però sí que sóc coach. Eh? Llavors sí que puc dir que els coaches tractem a les persones com persones sanes com persones que no tenen cap psicopatia, sinó que estan tan sanes com el coach mateix. Molt bé. O tan poc sanes com el coach Exactament. mateix. Exactament. Eh? La igual, la igual. La igual, la igual. Eh? Dins que tots estem pues, una mica mig neuròtics, diguem-ne. Sí, sí, eh? sí, sí, exacte. No se salva ni l'apuntador, per entendre'ns. Exacte. I llavors, dins d'això és un tracte d'igual, igual, i diguem-ne no es tracta de curar a ningú, sinó d'acompanyar alguna persona perquè Uh, estigui com vol estar o sigui la persona que vol ser. La, la, la gran paraula és acompanyar, eh, Àngels? Acompanyar, acompanyament. Exacte. Eh? Diguem-ne que no li donem un assessorament, no li, de, no li diem el que ha de decidir, ni com ha de fer les coses... No fa una recepta. No es fa una recepta ni tampoc es fa un diagnòstic, uh -huh. eh? sinó que es confia en que la persona té els seus propis recursos, que ningú més que ella sap què vol i com ho vol... El que passa és que tots ja tenim, com dic, estem una mica mig neuròtics, sí. tenim les nostres pors i també tenim les nostres formes de veure les coses que a vegades ens limiten. I es parla molt del mirall, no? El coach és aquell mirall, és aquella cosa, és aquell espai en el l'altre se sent reflectit. Explica'ns una mica això del mirall. Sí, el, el, coach el que fa, diguem-ne, és... Eh, el mirall vol dir que dona un, un retorn, Eh, que vol dir que en un moment donat, o sigui, durant, durant un procés de coaching, el sí. coach el que fa és escoltar, eh, escoltar no només el que diu la persona, sinó també com ho diu, mm -hmm. vol dir escoltar tota la corporalitat, la I va la notes, el coach pren notes? Eh, aquí cada maestrillo tiene su librillo, eh, per dir alguna manera, i jo, per exemple, prenc nota, molt poquetes, igual prenc tres paraules en tota la sessió de lo que Molt diu bé, la persona. Eh? Uh, lo que segur que aprenc és què és lo que la persona vol i, a lo millor, una o dues coses que em semblen uh, fonamentals i amb què hem quedat per la següent sessió. Uh -huh. Però res més. Bàsicament no prenc cap nota més. La, confi la confidencialitat és una pedra angular de, uh -huh. de la professió absoluta i, i no, no em cal prendre nota, francament. I això no. del mirall com funciona? És a dir, al final, tu fas de mirall de l'altre? L'altre s'està mirant, s'està reflectint. L'altre es veu a ell mateix a través teu? Si sí, la idea és que el coach faciliti a la persona que prengui consciència eh, Diguem-ne, tots som molt secs amb l'acció. Eh, anem avançant, anem parlant... Molt inconscients, en aquest sentit. Secs inconscients. Exactament. I es tracta de fer conscient tot allò que vius i que fas i que penses. No? Exacte. Eh? Si tu, per exemple, avui em dius... Eh, imagina't, no? Que tal i com estàs, em dius... Ah, no, però això tampoc m'importa gaire. Mm -hmm. I en canvi, eh, quan ho dius, a lo millor et tenses. Clar. O a lo millor dius que no t'importa gaire, però des que t'has assegut no has, parat, no has parlat de parlar del tema. Clar. Eh, llavors és algo diguem-ne, que sí que et faré de mirall. Clar. Eh, I dir, doncs pues mira, quan, quan parlem d'això, jo veig que et tenses. Clar. O quan a mi em sembla que et tenses. O quan parlem d'això, justament passes de seure al darrere de la cadira i et poses de puntetes al davant. Per tant, és com posar mm -hmm. l'accent, no? És com subratllar Exacte. algunes coses que un mateix a vegades no veu. No? Exacte. Eh, perquè la idea és que, contra més un tingui consciència del de que li passa i les seves contradiccions, i sobretot a quines necessitats ho les seves contradiccions, mm -hmm. doncs s'amplia la possibilitat de prendre decisions diferents que ens portin a allò que on realment volem estar. Hi ha una frase molt xula, Àngels, i és que tots podem ser la millor versió de nosaltres mateixos. Efectivament. Tots tenim una possible, una potencial, sí. una, una, una meravellosa versió, la millor versió de nosaltres mateixos, que ens està esperant Exacte. a la volta de l'esquina, ens està sí. esperant aquella versió, però no arriba mai, o no sabem com aconseguir-la, sí. o, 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 o som els pitjors enemics de nosaltres mateixos sí, i ens dificultem cops. constantment l'acció. La, no? Molts cops, eh? realment, la, la creença que tenim els coaches és que sempre tots tenim talent. Sí i a vegades aquest talent està esperant ser rellevat. I normalment a les persones no ens falta, diguem-ne, no ens falta res. Eh, Se'ns ha donat tot, en general. Eh? Mm -hmm. Òbviament, hem de treure potser la part de salut, no? però si hi ha salut, estem complerts. I el que passa és que a vegades, el que passa és que no ens falta, sinó que ens sobra. Val. Ens sobra cuirasses, ens sobra pors, ens sobra poder... Eh, voler complir expectatives d'altres, uh -huh. ens sobra potser soroll sí. que ens impideix connectar-nos i escoltar-nos a nosaltres mateixos, o sigui, sobra més que falta. Interessant això que dius, molt interessant. Si hi ha salut, ja ho tenim tot, però a partir d'aquí, més que posar, hem de treure coses. Sí. I segurament són coses, com tu dius, coses negatives, coses que dificulten el camí, barreres, pors... Um, coses fosques, no? O, o creences que a vegades també són socials i a vegades també que hem mamat, per dir d'alguna manera, no? Que, que pensem doncs, que ser, imagina't, no? una bona mare vol dir una sèrie de coses que intentem seguir però que no som feliços d'aquesta manera. Clar, vol dir renunciar a tot allò que t'agrada, vol dir no fer a mai el millor. que tu d'allò, tal, tal, tal. A lo I és una creença limitant, al final Exacte. et limita, no? Eh, o que sé què vol dir ser una bona mare, o que vol dir ser un bon professional, o que vol dir ser una bona companya, o que vol dir ser una bona persona. Eh? Per tant, Tot són això. idees, al final, no? Són Accepto. idees que acaben marcant i acaben governant la nostra vida quotidiana. No? Així és. I aquestes idees cal, d'alguna manera, empatitir-les, desmuntar-les, mm. relativitzar-les sí. i dir-li a la persona que tu ets lliure de fer el que et sembli, no? en definitiva, i no estiguis tan lligat a un, a un estereotip, a una idea. No? Sí, això per una banda. I per altra, doncs, també tots tenim unes necessitats molt fonamentals, com ser estimats, Clar. com ser vistos, com ser reconeguts, que eh, formen part de l'humà i que tothom, diguem-ne, de petits hem, hem après l'estratègia que ens serveix per a que aquestes necessitats Cridant siguin satisfetes. Per eh? exemple, no? si volem ser estimats, doncs potser de petits hem après que per ser estimats és quan realment complim l'expectativa de l'altre. Llavors l'altre ens estima. Eh? llavors, clar, això d'adults, si no li posem consciència, molts cops ens pot, per dir d'alguna manera, eh, espatllar la vida. Clar. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació David Escamilla De 9 a 10 de la nit a Ràdio 4 Avui estem fent un monogràfic amb una dona interessant del país que ens està explicant què vol dir el coach. Ara fèiem una visió general del coaching, una, una, una disciplina del món anglosaxó que ha arribat al nostre país i ha arribat per quedar-se, naturalment. Ella és l'Àngels Pons, és sòcia fundadora d'Aviwell. Aviwell és una empresa que es dedica a això, d'alguna manera fan, és una escola de coach, per exemple, per gent que vol, que vol dedicar-se a això, però també són coachings per a empreses, són són experts que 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 donen servei a moltes empreses. Àngel, si et sembla, parlem ara de de les organitzacions, de les empreses uh -huh. i en definitiva dels equips humans, no? Sí. Tu treballes molt des de des de la vostra empresa Viuwel, treballeu molt amb el tema del lideratge i presència, no? Sí, efectivament. El lideratge, molta gent es parla del lideratge, el nou el nou lideratge, nous lideratges, hi ha nous atributs o nous valors dels nous líders del segle XXI amb, amb contraposició al lideratge clàssic o, o, més, o més de tota la vida. Com, com ho veus, això del lideratge? Com definiries el lideratge d'abans i el lideratge d'ara? Què ha canviat en un líder? el que jo veig amb les empreses que treballem és que cada cop més els líders són líders d'equips en els quals les persones són també competents, mm -hmm. són expertes, són persones que en saben que estan ben formades i que ja tenen uns anys d'experiència. Llavors, clar, vol dir que és liderar a persones, a bons professionals. Liderar a persones que ja són líders, d'alguna manera. Clar, que persones, persones que, que... ja tenen autonomia i que tenen Exacte. allò que tenen, que saben decidir. Eh? Exacte. Eh? Que tenen, que són competents, que tenen les seves... que tenen criteri propi. Tenen criteri, molt important <laughs> la paraula criteri. Eh? <laughs> I, I, clar, no són persones que estan per obeir clar. criteris que no comparteixin. Clar molt interessant això que dius, perquè ja no és allò de dir ordeno i mando, ja no és allò de dir cop de puny a la taula, ja no és allò de dir jo sóc el jefe, sinó és allò de dir d'un expert a un altre expert, d'un professional a un altre professional, d'un home lliure a un home lliure o a una dona lliure. Exacte. A, escolta'm, què opines d'això? Com ho veus? I per tant és un intercanvi d'opinions. Efectivament. I de criteris. Exacte. Llavors al final és a construcció entre professionals que són aquí, en l'àmbit professional, poden ser uh -huh. entre iguals el que passa és que hi ha una diferència de rol, que un, líder, un és líder i l'altre té un altre rol diferent. L'altre és tècnic de no sé què. Eh? Exacte, eh? Uh -huh. però com professionals tots som molt bons, diguem-ne, no? Això per una banda. I per altra banda, també la crisi que hem passat sí. ha posat en qüestió moltes coses, no? Explica'ns això, m'interessa. Doncs, ha hagut una necessitat, no?, per part de les empreses, com tu deies, no?, de fer coses diferents. Uh -huh. De dir, bueno, escolta, tal i com anem, el que estem fent fins ara, quan era època de vacas grasses, bonança. Eh? de bonança, doncs, més de lo mismo, ja servia. Sí. Eh? Ja era sí, útil. Sí. Clar, la crisi ja ha fet, ostres, més del mateix no arribem, no sobreviurem. Amb la qual està clar que hem de fer coses fora de la nostra caixa de confort. Coses que ens Out desafia. Box, eh? eh? Exactament, que ens desafia i clar, tothom està d'acord amb això, òbviament, però llavors tothom es pregunta, vale, i quines coses clar, hem de fer? Clar. Mm? I clar, quins són les ments en una empresa que pensen i decideixen quines coses hem de fer? Clar. Potser fins ara eren doncs, els comitès de direcció, que comptaven amb els seus principals directors, però clar, això vol dir que en una empresa d'equis empleats és comptar amb poques ments. Clar. I llavors això, clar, aquestes ments a vegades no han sigut suficients per pensar out of the box, per, per, per pensar les noves idees, els nous camins, les noves estratègies, els nous productes, els nous mercats, no ha estat suficient. Amb la qual cosa, tothom, que han dit? Els comitès de direcció han dit als seus directors, ostres, acudiu als vostres equips. Clar, teniu molta gent aquí, teniu molt talent aquí, aprofiteu el talent que teniu. Exacte, no? algú té que tenir alguna bona idea en algun moment. Clar, és molt Llavors... interessant això que dius, Àngels, perquè fins ara Uh, se suposava que els únics que podien pensar, els únics que tenien idees, els únics que tenien talent, eren els que manaven, els de dalt de tot de la cúpula. Exacte. I ara s'està variant que aquí l'important és tenir bones idees. Exacte. No si tens un càrrec més important o menys important. No importa. Oi que al final la idea és que d'aquesta empresa, d'aquest equip, surtin idees que permetin avançar i prosperar. No importa de, qui, de quina persona surti, l'important és que surti. I contra més menys hi hagi a disposició, més, pues més possibilitat posibil... és que surtin aquelles idees que valen la pena. Bones, no? Ah, efectivament. Escolta, quan us venen a Biguel, us ve una empresa i us diu ei, a tenim un problema. Mm. Houston tenim un problema. Habitualment és que... així. Com va sí. això? Que et diuen, et venen, et truquen, us veieu, us reuniu i que, digue'm, una, una de les demandes més habituals, una de les necessitats més habituals que des d'Avi doneu resposta. Mira, una de les necessitats eh, més, més habituals és... Eh, una clarament té que veure amb, amb la coordinació entre els equips. Uh -huh. També, no? La crisi ha posat també... S'han reestructurat moltes empreses i una cosa és una reestructuració de que les persones, bueno, ara han de prendre noves funcions o nous productes, però altra cosa és que després el que s'ha fet és que realment persones que abans no treballaven juntes perquè pertanyien a departaments diferents, s'han doncs juntat, perquè s'ha fusionat l'empresa o s'han reorganitzat els departaments, les àrees. Ara es vol treballar també bastant més transversalment per mm -hmm. aquest motiu de, de, de trobar solucions a partir de les diferències i aprofitant sinergies. Llavors, clar, això es diu molt ràpid... Però és molt més complicat. Però és complex. Quan, perquè... quan pensen o manen tres és més fàcil. Quan, quan pensen i, i decideixen i donen idees molts és molt més complex el model. És més complex i sobretot quan aquests molts venen de llocs diferents. Clar. Perquè venen també, cada empresa també, si s'han fusionat és evident que tenen cultures diferents. Però si ha estat una reorganització interna, també cada departament, cada àrea, té la seva minicultura, mm -hmm. amb la seva miniforma de pensar, criteri, mm, emocions, estats d'ànim, eh, formes d'opinar. I clar, això ara es diuen, valid, i ara treballeu junts. Mm -hmm. Mm, no com, com, ho fem, no? Exacte, com com fem. Ens hi posem? Com ens hi posem? De dilluns a divendres, com ens organitzem, no? Exacte. Que fem una reunió cada dia, fem una reunió els dijous... Eh... Sobretot, com ens organitzem, no tant en la banda de tasca, sinó en la banda de les persones que som. Mm -hmm. Perquè? Perquè al final, eh, com, ens, al final, com prenem decisions junts, sent que opinem diferent. Clar. I veiem les coses diferents. I tenim a vegades interessos diferents. Clar. I a vegades també tenim prejudicis uns dels altres. Imagina't. Llavors tot això... I aquest clar. procés quant de temps pot durar, Àngels? És a dir, des que et truca una empresa i diu sí. «Abiuel, well, tenim un problema» i tu has de reorganitzar o ajudar a reorganitzar tot aquest equilibri de, de, de gent diferent, de, de més complexitat en l'estructura, de decisió i tal... Quant de temps pot durar des de la primera trucada o primera reunió? A, a... Això normalment ja, ja, ja ens en reunim amb la primera, ens truca habitualment Recursos Humans, sí. ens reunim amb ells, eh, ens fan un, pla, un plantejament inicial, nosaltres amb aquest plantejament fem una proposta d'acompanyament que la presentem al mateix Recursos Humans, però ja també la presentem normalment al directiu que està a càrrec o directius que està a càrrec de l'equip o dels equips Clar. amb els que es vol treballar. Llavors aquí el presentem la nostra, òbviament li diuen la seva, normalment tornem a presentar alguna cosa ja més definitiva. Afinat a partir de del que ells necessiten. No? Efectivament, eh? molt més eh, customitzat. Més a mida. Eh? Eh? Més a mida. I llavors a partir d'aquí ja comencem. I quan pot durar un procés d'aquests? Un procés així doncs, pot durar, lo millor són sessions que poden ser a lo millor de jornades completes de 8 hores o sessions de 4 hores i a lo millor poden ser doncs, de, entre quatre, sis sessions en un temps, a lo millor, de quatre o cinc mesos. Déu-n'hi-do, eh? Moltes hores, molta, molts impactes, molta informació... És que, clar, són sessions on no... O sigui, aquest tipus d'aprenentatges no són només intel·lectuals. Mm -hmm. No és com aprendre el rius d'Espanya, diguem-ne, no? clar sinó que són, té que veure també en, en que es vagin cuinant coses que passen en els equips entre les persones. Transformar també... hàbits, transformar maneres de fer... Exacte, i per això cal apropar les persones, Clar. apropar formes de pensar i de sentir diverses, sobretot generar un, diguem-ne, un, un clima de confiança, mm -hmm. eh? que seria el coixí fonamental, perquè realment els prejudicis comencin a baixar, comenci al revés, no? a pujar la pressi i la valoració de l'altre com diferent, però que té alguna cosa poderós que a mi em pot servir per poder començar a construir junts. No? Hi ha un concepte de democràcia profunda que a xulo. treballar, que clar, no es pot treballar en un dia, perquè no és una cosa d'entendre intel·lectual, clar, sinó clar. que és algo que es va vivint. És una transformació més profunda. No? Exacte. I és una feina bonica, la veritat. Sí, sí. Les claus. Estem compartint una bona estona a ràdio amb l'Àngels Pons. Ella és la, la sòcia fundadora, és coach des de fa molts anys, té molta experiència, més de 4.000 hores. Eh? imagineu vos parlant amb algú, amb una organització, amb una persona i intentant posar el mirall davant d'aquella persona, intentant convertir aquella persona o aquella organització en la millor versió de si mateixa, traient totes les potencialitats que de vegades queden amagades o queden una mica allò tèrboles. L'Àngels Pons, eh, de sòcia fundadora i ara li volem, li volem donar una clau aquí tenim claus, Àngels, claus que són claus que obren portes obren panys, són claus una mica simbòliques tenim una que és de color vermell, que és el color corporatiu d'aquí de la ràdio que és un color xulo, el vermell, i és la passió la clau de la passió, i jo et vull donar la clau vermella eh? la clau de la passió, segurament passió per l'ésser humà passió per la consciència, i passió per això que dèiem per treure el, la millor versió de nosaltres mateixos no? això és una feina apassionant, no? aconseguir això voler-ho primer per tant, voluntat, i després aconseguir aquest, aquest camí de transformació. No? Sí, la veritat és que és una feina molt bonica, molt agraïda, en aquest sentit, eh, i sí, penso que per fer-la cal aquesta passió i, per, i aquesta confiança en creure que tots, realment, les persones ens trobem bé quan a vegades diem que estem amb les ales desplegades, no? mm -hmm. o sigui, que realment... Exacte, eh? estem amb tot el nostre talent desplegat, amb tot, tot el, el potencial nostre potencial convertit en acció, no? Exacte, tot el venús de colors que tenim tots. Eh? Si no, a vegades sembla que ens maneguem per la vida només amb dos o tres colors, quan sí. tenim tot un venús meravellós que Va, podem utilitzar. Que I quan tot això està en joc, eh, és molt bonic. I veure que una persona no, comença, lo millor eh, diguem per, per dir d'alguna manera, sí. no? amb les ales una mica... Juntes plegades al Finidament cos, no? enganxades al exacte, cos i i clar, només pot fer passets, amb això no pot volar. Pot fer passos petits. Si tu tens unes petits. ales però les exacte. tens plegades, exacte, només pots fer saltets i i, i passets petits. Sí. Si comences a desplegar les ales ja fas passos una mica més grans. Exacte. I si les aixeques i les obres ja voles Exacte. I és molt bonic de veure, -ho i això, per exemple, ho veiem si sí que ho fem, ho veiem quan fem coaching a les persones, sí. però ho veiem sobretot a l'escola quan les persones s'inscriuen per aprendre la formació del coaching, però que també, a part d'un aprenentatge professional, és un, és un programa de creixement personal. Que per ells mateixos. On passa això. On passa doncs, que quan les persones marxen, marxen molt més riques del que han entrat. Més empoderades. No? Ara hi ha una paraula que està de moda, que és l'empowerment, no? l'empoderament. No? Sí, l'empoderament. Que a vegades, a vegades em diuen que aquesta paraula sona una mica rara. Dic, jo no trobo una altra. No? Vull a mi ni... m'agrada molt, eh? A mi m'agrada molt perquè tenir poder, poder humà, poder de capacitat, de decisió, poder de consciència... Exacte. Ser poderós vol dir senzillament... No vol dir guanyar molts diners, ni vol dir tenir molt poder econòmic, ni un poder... No, no, poder personal, poder humà. És a dir, tot allò que va ser potència es converteix en acció, no? Exacte. Eh, tenir una acció i a vegades és amb no acció també, bueno, també. Eh, eh perquè a vegades eh, diem el, quan fem coach, no, a vegades hi ha la idea de que es tracta de, de, prendre acció. I no sempre és així. A vegades és al revés, no? És prendre precisament no acció. Sí, sí, és clar, a vegades és millor no fer una cosa. Eh? Però en tot cas, consciència, el... no? Clar, la Poder com a consciència plena, no? Exacte, no? I sobretot perquè a vegades també el, el, el descobriment que la persona fa és que a vegades no es tracta, no? Perquè moltes coses a vegades no depenen de nosaltres, mm -hmm. sinó que a vegades la vida té el seu, el seu propi poder i a vegades ens molts cops ens, ens transcendeix, per dir d'alguna manera. Totalment. Llavors a vegades és també poder fluir una mica més... Escoltar la vida, escoltar la vida. I acceptar el que no depèn de nosaltres i conviure el millor possible amb el que ve donat i amb el que nosaltres realment no té sentit que estem lluitant contínuament, no? Perquè mm -hmm. potser... Eh, bueno, hi ha una frase que a mi m'agrada sí, molt, no? sí. que és eh, que el que, eh, el que resisteixes persisteix uh -huh. i el que acceptes es transforma. Uh -huh. I, I a vegades el resultat d'un procés de coaching o també el que descobreixen els alumnes quan venen a l'escola és que si sí, ells tenen poder per ser protagonistes en, en un àmbit, per descontent de la seva vida molt important, però hi ha molts altres àmbits on realment es tracta d'acceptar. I a partir d'aquí comencen a passar coses diferents. Clar.